L'Observatori de la Moneda Complementària va presentar aquest dilluns al vespre els primers avenços de la futura moneda local de Reus. Una moneda que es crearà amb la voluntat de fomentar el consum local i evitar que els diners de Reus marxin de Reus. Serà possible gràcies a les subvencions municipals i la idea és que, en un principi, funcioni en format virtual, tot i que no es descarta que més endavant pugui passar a ser física i combatre així la bretxa digital. De moment s'està fent un estudi de viabilitat del projecte i agafant d'exemple altres ciutats que ja tenen una moneda local en funcionament. El que s'ha de dir és que no hi ha dos models iguals. Aleshores, sí que hi ha experiències, hi ha molt de coneixement sobre aquest tipus d'iniciatives, poques amb l'administració pública implicada, i això vol dir que el que hem de fer és agafar les millors experiències, les millors idees que hi ha hagut ara fins al moment, els millors aprenentatges, i trobar el camí per la moneda de Reus. La moneda de Reus tindrà una equivalència d'1 a 1 amb l'euro. Pel que fa al nom, el podran escollir els veïns i veïnes de Reus i tot plegat podria ser una realitat en 2 anys. No hem pensat encara cap nom, això també ho farem obert, que suposo que intentarem escoltar propostes. A la primera fase dèiem que en 2 anys hauria d'estar fet. Intentarem que sigui més curt, però veurem també la resposta que tinguem de les entitats i associacions tant comercials i després el treball. El treball aquest primer té una durada, jo crec, de 6 mesos com a màxim i després veurem el que es requereix per poder implantar-la i que la ciutat la pugui gaudir. Així doncs, funcionaria de la següent manera. Cada euro que l'Ajuntament aporti queda bloquejat i contra ell s'emet la moneda local, de forma que en qualsevol moment la persona beneficiària d'aquesta moneda pot fer canvi i tornar a l'euro, tot i que l'òptim seria que es gastés en comerç local.